Vinga, no perdem el temps. Sí. Sobretot que no siguem els últims. Eh? Almenys aquí. Eso, eso, ándele, ándele, ándele. Ah, calma, eh? Que no vull dir que no tenim un duro, però no tenim un duro. Bueno, recuerden que yo lo que he pedido es un lateral derecho, un central, un lateral izquierdo, un extremo, un suplente con garantías, unos nachos con guacamole... Oh, home, ho sento, eh? Però jo només tinc escopilles. No. Mireu, allà sembla que hi ha alguna cosa que està bé de preu. Sí. Sí. No ens convenen. Cap allà. Ei, ei, ándale, ándale. Aquí sí que podemos pescar algo, güey. Jo crec que sí. Dani, tu com ho veus? A veure... ¿Aquesta que es de dos o de cinc? Yo creo que para un lateral derecho igual sí que tenemos plata. Pero sí. Que sí. Sí, sí, sí. Home, aleshores, si tu, Dani, ho vols bé, per aquí tots ens hem de felicitar. Sí. Aquests jugadors ja són nostres! Aquí sí que hi ha alguna cosa que es pot interessar. I som molt més barats. I no hi ha ningú que li interessi. Veniu, veniu! Va! Dani? Però si aquests són... Galán, Mationi, Longo... Estos son los jugadores que no queremos nosotros, pendejo! Home, però aquests ja coneixen la casa i, a més, sortiran rebentats de preu, eh? Pàtria! Però on vas que et deixes els jugadors?